Les nafes per pressió són un important problema de salut i la seva curació comporta un elevat cost sanitari. Evitar-les està a les nostres mans. Deixar humit els plecs de la pell. Aplicar solucions alcohòliques com la colònia sobre la pell. Mantenir el capçal del llit elevat a més de 30 graus. Fer massatges sobre les prominències òssies. Fer servir rodets o flotadors. Una mala praxis provoca un efecte en cadena, arribant a produir-se les no desitjades nafes per pressió. Hem de fer canvis posturals evitant la fricció i l'arrossegament. Cal mantenir una dieta completa i equilibrada, així com mantenir una bona hidratació. Hem d'aplicar olis hiperoxigenats a les zones de risc. Hem de vigilar els punts de pressió del cos i recolzament i protegir-los. En totes aquestes mesures i actuacions aconseguirem mantenir la pell íntegra dels nostres malalts. Per tant, diguem stop a les nafres per pressió. Sonis i gelats són nostres, deixem-nos-los, deixa't donar-los, cal amassar.